Sí, perquè vinc de l'entrega de Premi Ciutat del Prat. Hi ha alguna corbata més aquí? No. Bona nit. Els ajuntaments de Frantany, de la collita del 79, que diem l'altre dia, i en aquell temps del SUC, la gent del SUC, els homes i les dones del SUC, jo crec que vam contribuir de forma decisiva a tres conquestes del municipalisme, del primer municipalisme de l'any 79, dels primers ajuntaments democràtics. La primera, la del govern de la proximitat, el govern del costat de les persones, que per primera vegada feien possible que homes de pobles i ciutats poguessin anar a una porta a demanar, a proposar, a queixar-se, amb molta il·lusió en aquell temps, i que gent representativa els pogués escoltar i intentar ajudar. El govern de la proximitat. La segona, crec, i aquesta molt important, que va ser la conquesta de l'espai públic. L'espai públic ha estat una veritable conquesta ciutadana que ha capgirat les relacions socials, comunitàries i que ha permès construir la convivència i la cohesió, i molt en aquell temps en què pràcticament era inexistent a la majoria de pobles i ciutats. I la tercera conquesta d'aquell temps va ser, naturalment, la proximitat que va fer possible que homes i dones d'arreu de Catalunya fossin capaços, només explicaré una anècdota, sinó una dada del Prat de l'any 80-81, que centenars, algun miler de veïns i veïnes arribessin a pagar, només una, explicaré després parlaré del futur, arribessin a pagar de contribucions especials de millores d'urbanització de carrers per un habitatge de 75-80 metres quadrats, 80-90.000 de les antigues pessetes, amb assemblees fraccionades, donant allargaments a la gent que ho necessitava, discutint els projectes d'urbanització. La gent treballadora pagava 80-90.000 de les antigues pessetes, 500 euros, per urbanitzar un carrer, perquè l'empresa constructora havia marxat, no hi havia avals i s'havia de fer. I ningú li exigia a l'Ajuntament que ho fes de franc. Imagineu el que seria ara intentar fer això. Una reflexió, alguna cosa també hem fet malament en tot aquest temps. Alguna cosa també hem fet malament en aquest període respecte a aquest paternalisme de protecció excessiu dels ciutadans, aquest tracte paternalista que jo crec que en part ens hem equivocat en alguna cosa. Dit això, jo també us volia dir que estic convençut, parlant ara de present, que els ajuntaments, la gent de la nostra coalició, Enteses, UIA, Iniciativa per Catalunya, ni hem de ser programiques, ni hem de ser optimistes insensats respecte al nostre futur. Perquè, entre altres coses, perquè fa 20 anys que ens queixem des del món local i en els últims 20 anys, ja no parlo de 30, parlo dels 20, les ciutats i pobles de Catalunya, totes, pràcticament, han capgirat la seva qualitat de vida. I això ho hem fet, tot i que reiteraven que no tenien recursos per fer front al problema de les persones. En canvi, això seria una contradicció respecte al fet objectiu de la millora de pobles i ciutats reconegut per tothom. Ha canviat el paisatge físic, territorial, social, econòmic, de serveis, etc.